situació actual que estem vivint arrel del coronavirus et produeix angoixa, estrès o tristesa? Pateixes dolors musculars o has passat la Covid i necessites rehabilitació? Si et trobes en una d'aquestes situacions, la web de Suar a Casa t'ofereix un suport físic, emocional, així com l'acompanyament al dol. Un equip de fisioterapeutes, coach i psicòlegs et donaran suport a través de les sessions online gratuïtes. Des de l'equip de suport emocional de Suar a Casa et podem donar suport emocional per reduir l'estrès i l'angoixa, acompanyar-te en el dol per la pèrdua d'un ser estimat, oferir-te consells per millorar la convivència a casa o ajudar-te a minvar les inquietuds de la situació que estem vivint. Des de l'equip professional de suport físic del Suar a Casa podem donar-te pautes d'exercici terapèutic pel teu mal d'esquena o altres patologies cròniques. Podem oferir-te consells per a aquelles lesions que han de començar el seu procés de rehabilitació o oferir-te una fisioteràpia específica post-Covid-19. De la mateixa manera, podem ajudar-te amb consells per un retorn a la pràctica esportiva de forma segura. Demana ja la teva cita al nostre web.